Doncs, bueno, avui, arrel d'aquestes darreres festes que ha hagut i la que vendrà ara de Sant Sebastià i Sant Antoni, presentarem als infants de l'Hogar Serenant, d'Estèric Tamarell, i els presentarem els 4 instruments tradicionals que tenim a Mallorca. Com tots coneixem, la ximbomba, molt bàsica, tots saben quina és i molt típica d'usar durant les festes de Sant Antoni, fubiol i tamborí. Després farem una petita demostració, sempre acompanyada de les xeremies, la cornamusa de Mallorca, i després sempre tenim xorracs, també molt típic per acompanyar la colla, i les castanyetes dels balladors. Avui els ensenyarem als infants i que reconeguin una mica les tradicions que tenim aquí. Clap, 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 clap.